L'any 1714, Catalunya va perdre les llibertats a mans de Felip V, el vencedor de la Guerra de Successió. En el seu afany per sotmetre i assimilar la població, el rei Borbó va instaurar la Nova Planta, que incluía les primeres lleis que imposaven el castellà. Prohibeix l'utilització en l'administració de justícia, per tant, l'ús oficial, d'altra llengua que no la llengua espanyola. Es va obligar a ensenyar en castellà. La gent no estava preparada, ni els mestres, ni els professors d'universitat, ni els alumnes tampoc no l'entenien. La consciència que s'havia començat a manifestar públicament a finals del segle XVIII va ressorgir amb molta més força al cap d'un segle. El català va guanyar presència al teatre i en publicacions, en àmbits benestants i també en populars. I de manera natural va sorgir la necessitat de posar ordre a la llengua que continuava assetjada per les lleis. Les dictadures de Primo de Rivera i, sobretot, la del general Franco van fer que al segle XX el català visqués una de les ofensives més dures de la història. Amb el restabliment de les institucions democràtiques el 1977 va arribar també la restauració de les institucions catalanes. Sis anys després es va aprovar la Llei de Normalització Lingüística, que va donar el marc jurídic i l'impuls necessari al procés de recuperació de la llengua en l'espai públic. L'experiència de Barcelona i de Catalunya és molt positiva. Hi ha la primera immigració dels anys 60 i 70 i també la més recent immigració. No? Mai com ara hem estat tants parlants de llengua catalana en tot el territori del domini lingüístic i a Catalunya especialment. Mai com ara hem sigut tants i hem tingut el català en àmbits on abans era inexistent. Cada vegada que es perd una llengua o cada vegada que hi ha ciutadans que veuen limitat el seu dret a usar la seva pròpia llengua, doncs la humanitat en conjunt s'està perdent alguna cosa.